Hola, benvinguts a Suavitat Universal, el vostre podcast no polític de referència. I quan diem no polític, ho diem perquè el propòsit real i explícit del programa és el de no acabar tots després d'un mes i mig de confinament, com l'alcalde de Badalona. En aquest programa, en concret, per evitar la bogeria, el mental breakdown, el burnout de tota la vida, us portem un programa amb odi de classe. Odi de classe cap a aquelles persones que anomenen paguita a una prestació mínima que ni tan sols arriba a renta bàsica que s'ha proposat aquesta setmana. I bé, quan ens referim a odi de classe, ens referim no només a que no pagueu impostos i busqueu tot tipus de mecanismes delictius per evitar-ho, sinó que, a més, quan es proposa la més lleu proposta redistributiva del format més suau keynesià que coneixem, us n'enrieu i ho desprecieu anomenant la paguita, no? Com és una tonteria. Bé, doncs que sapigueu que a partir d'ara ja volem la paguita no només per els nostres gastos, que la vostra economia ens impedeix poder seguir pagant, sinó que, a més, la volem perquè sapigueu el que és contribuir a la societat amb els impostos, com fem tothom. I bé, a més de l'odi de classe, tindrem també, com sempre, les seccions clàssiques i algunes innovacions, entre elles les recomanacions de llibres i de pel·lícules. L'Adri ha estat per TikTok investigant algunes coses. La Lucía debuta avui amb una secció bastant innovadora i el Blai, com sempre, investigació i periodisme compromès. Benvinguts. 30 segons de música i comencem. Pan quadrat, nata, anguileta amagat, ascetisme laboral, malpercal, Suavitat universal, macramé. suavitat universal. Doncs bé, ja tornem a ser aquí, al nostre podcast de confiança. Què tal esteu, companys i companya? Javi? Hola, Roc, molt bé. Bé, molt bé, anar fent, aguantant. Tia nerviosa per aquest debut aquí a Suavitat Universal. Bé, aquí confinats. Aquí. Ivan, Adri, bé? Molt bé, molt bé. Bé, aquí. Doncs, bueno, us proposàvem per aquesta primera secció com un petit debat sobre un tema bastant d'actualitat aquestes setmanes. Com us llegiria algunes notícies, alguns tuits i ho comenteu. Voldria començar per aquest tuit estrella que crec que ja ha comentat pràcticament tothom, no? Que és el Jesús Encinar, que no sé per què han bloquejat a Twitter, i crec que el Blai també, oi? Que deia, ¿dónde hay que apuntarse para la renta esa que regalan? ¿No? És per a un amigo. No sé, qui vulgui començar que li tiri, no? Directament. Jo la veritat és que estic molt enfadat en esta gent, per dir-ho correctament, no? Perquè, de veritat, pense, com dia ahir un polític, no? Les paguites realment què són, no? No són el que cobren tots els mesos estos grans possedors, no? Com este tio que se dediquen a viure de rendes dels altres o els bancs que s'enriqueixen pràcticament de no fer res, no? Del rendiment de l'especulació d'una propietat. Vull dir, i la veritat que no m'ha agradat gens aquesta campanya d'influencers neoliberals, de gentola que no ha treballat mai i que ha començat a donar lliçons a la penya dient que si eres pobre, que no has de viure del papà estado, que t'has d'esforçar i que has de treballar i no sé què. Sí. No, jo anava a dir, diguem, la mateixa línia, no? Diguem, esta gent, el que ve a dir, este perfil, no, de personatges, per dir-ho d'alguna manera, el que ve a dir és com vas a viure tu, no? Sense treballar, que no estem parlant de renta bàsica damunt, ojalà, sinó com vas a viure tu sense treballar, que això ja ho faig jo. No te preocupes, que per això ja estem nosaltres per fer aquest passe. Correcte. Però puc preguntar una cosa? Sí. Per què et va bloquear? Tens alguna idea de per què? Has tingut tu interrelació amb aquest senyor? Ni idea. I a més, jo sóc un tros de pa, o sigui, jo no sóc gens hooligan ni Twitter, ni en sé, ni se'm dona bé, ni és el meu caràcter. Llavors, és un misteri, no? Però, més enllà d'això, o sigui, jo sí que pensava, no? Dic, aquesta gent que se n'en fot de la paguita, de la renta bàsica universal, més enllà de que, evidentment, no té cap tipus de coneixement de com està vivint la gent treballadora aquesta situació, on molta gent treballa amb contractes o sense contracte, fins i tot, durant un temps, per pagar-se les coses durant l'any, etc., en restaurants, en els hotels, etc. No ho coneixen, no? Però, a més, és que directament aquesta és la gent que se n'enreien de
de quan, jo què sé, no? Fa 100 anys o 110 es proposava el sufragi universal, no? Per exemple, com havia de pagar la seva serventa, com havia de votar la seva serventa o la seva dona, no? Fins i tot. I si voleu, com així, com una reflexió, com, no sé, és genèrica, no? Diguem, sempre hi ha un punt on la situació està naturalitzada, no? I es posa en dubte quan hi ha una demanda, no? De gent que no té un dret que el vol, diguem-ne, que és el dret a la subsistència, no? És a dir, una demanda com d'igualtat, al fons, no? I de cop es comença a plantejar que sigui natural o no una cosa, no? És a dir, si ens tiréssim 100 anys enrere, no és natural que voti tothom. Per qui collons ha pensat en votar tothom, no? I llavors hi ha el despreci. En primer lloc hi ha el despreci, no? De dir, per què esteu dient? Si les coses s'han fet sempre així. S'han fet sempre així. No han votat mai els servents. Però què dieu? No han votat mai el no sé qui. Una cosa, I a que és més, que, sí, digues, Ivan. que potser abans de començar a debatir hauríem de pensar que no és el mateix la renta bàsica universal que l'ingrés mínim aquest A més. condicionat que diu el govern. Vull dir, és una cosa molt més limitada, molt condicionada i que inclou la idea de que t'ho donen en la idea de que hauràs de tornar a treballar després. A més, clar. Clar, Sí. jo seguint a lo que plantejava Roc abans, dic, esta gent que li diu paguita són els mateixos, no, que quan se va aprovar la reforma de la jornada de les 8 hores de treball, parlaven de que les conseqüències serien que la gent pues, aniria al bar a emborratxar-se. El mateix que diuen ara, no? Que la renta, que com diu Ivan, no és ni una renta bàsica, desincentiva la recerca de treball i converteix els ciutadans en vagos dependents de l'Estat, no? Sí, però a més, en el cas concret d'aquest senyor d'idealista, és que el dia següent de fer aquest tuit va firmar un ERTE en la seva empresa. Sí. Que devia ser una paguita per l'empresa. Vull dir que s'han de tenir del tamany de no passar per la porta, A més, és curiós perquè potser s'hauríem de dir que ells viuen també d'una paguita, però en aquest cas es diu plusvalia. Correcte. Sí. Hauríem de girar una mica l'estratègia, no? Que entre ells, directament utilitzar el despreci, no naturalitzar, no? Que se'ns extregui la plusvàlua tan fàcil. En relació a això, a el que deies tu, Adri, hi ha una entrevista que li han fet a una persona, que no us diré qui, us llegiré la seva resposta i la pregunta que li han fet i aviam si sou capaços d'endevinar de qui podem estar parlant, no? Diu, li pregunten, habla de que los recursos pueden escasear, pero ahora la medida inmediata por parte del gobierno es la renta mínima. Y el person respon, yo entiendo que haya que garantizar un colchón mínimo por familia, porque por persona es más complejo, pero hay que vincularlo al trabajo, a la voluntad de querer trabajar, y aquí es lo importante, ¿no? Lo contrario nos lleva a un país subvencionado. A lo mejor esto me genera críticas en mi partido, o hay gente que me lo criticará por demagogia. Pero España no puede arreglar esta pandemia pasando a ser un país de subsidiados, ¿no? Que vaya tela. Jo és que vaig tindre l'altre dia una conversa per Twitter precisament d'una persona que feia menció, no?, a aquesta entrevista, rotllo, hòstia, esta persona... Ja puc dir de qui és, Roc? Sí, endavant. Però puja't una mica al micro, Adri. Vale, no, parlaré més fort. Esta persona és García Page, Emilio García Page, no sé bé, que comenta això, no?, en una entrevista que li fan, pues, com van a donar una paguita, una renta desvinculada del treball. I jo pense que faig dues reflexions ràpides, no? La primera és, si esta renta està vinculada al treball, lo que fomenta és com una estigmatització de la pobresa, no? És a dir, que la persona que es troba en la situació de demanar aquesta ajuda ha de passar per un procés en el que ha d'assimilar i reconèixer públicament que s'és pobre i que necessita rebre l'ajuda de l'Estat. I la veritat que me genera molts dubtes de si és adient o no plantejar aquest tipus de renta mínima enfront a la renta bàsica. Jo volia, diguem, per vincular els dos temes que com tenen molt a veure, diguem, les crítiques solen tindre en comú la mentalitat del propietari, no? És a dir, mi casa, mi cotxe i mi família, en aquest cas, de que en tot cas per família, però mai a títol individual. És a dir, és la de que la societat està feta a la meva mesura i no me la toques, eh? Si la maneges un poquet, que és el que deies tu abans, Roc, de que fa 150 anys estarien en contra, com van estar sempre en contra de qualsevol avanç social, perquè això és trastocar-li la seva societat i per a ells que no me quiten lo mío.
Sí, a més, això que diu el Paje és que, sí, és que hi ha una contradicció directament que diu, però hi ha d'haver la voluntat, no?, de que es vulgui treballar després. Com, bueno, la gran majoria, el 90% o el 99% de gent que està a l'atur vol seguir treballant. És a dir, és que en quin món viu aquest tio? I a més, és a dir, aquest rotllo de... No, és que si donem una paguita, diguéssim, és subsidi i genera dependència de l'Estat. No, és a l'inrevés. És a dir, és per evitar qualsevol dependència, sigui de l'Estat o sigui d'una empresa privada. Vull dir, no entendre això, no ho sé. És que... Sí, com si a Espanya no se treballarien hores, eh? Ho diuen com si així. Sí, no, com si la gent fos vaga, bàsicament. És O sigui, primer, com si la gent fos generalment molt més vaga que ells i com si fos dolent no voler treballar de qualsevol merda. O sigui, aquestes són les dues grans coses, saps? I a més té una concepció hiperantiquada quan diu això de que s'ha de centrar en les famílies i no en les persones, que dius, bueno, doncs ens posem a parlar de quins models de família l'administració entén com a família i quins no, i quins es quedarien fora i quins... És que no té cap sentit. O sigui, jo entenc que puguis dir als menors que no ho cobrin o el que sigui, i després es poden ficar controls, però el que no pots dir és que es cobri per famílies, que no té, des d'un punt de vista no té cap mena de sentit. I us faig una altra pregunta, no? Clar, o sigui, assumint que l'economia quedarà en una situació completament, brutalment destruïda, es parla de conseqüències més bèsties que inclús les del crac del 29 ara mateix. Com creieu que es pot produir aquest canvi, no? Aquestes mesures? Com es poden implementar aquestes mesures? Creieu que s'implementaran? Creieu que poden generar problemes? Aviam, jo crec que hi haurà conflicte. Vull dir, jo no crec que ni la renta bàsica ni qualsevol mesura sigui com una idea d'un expert que diu jo soc molt llest, per la qual jo sé el que he de fer. Que totes aquestes mesures naixeran d'un conflicte i sempre hi haurà una lluita per veure què es fa o no. I crec que hi ha lluita inclús dintre de les posicions del propi govern. Vull dir que no serà una decisió tècnica d'un expert que és molt llest. I en aquest sentit la renta bàsica és això. La renta bàsica no ho faran perquè és el que s'ha de fer, sinó que hi haurà unes posicions trobades. Jo crec que també hi ha un punt que si no es fa en un moment així, en un moment d'estabilitat és molt més complicat aplicar això, no? Però clar, quan ja estem veient les resistències que hi ha per aplicar això que dèiem, l'ingrés mínim vital, que no és ni una renta bàsica, però és que a mi el dubte que em ve l'altre dia quan veia la notícia de que hi estaven havent negociacions sobre això és, que a més vaig veure algú que ho deia per Twitter, què hi pinta la COE a les negociacions sobre això? És a dir, perquè jo no sé que hi hagi cap sindicat que se'n vagi a negociar l'impost de societats o les subvencions empresarials a les SICAPs o les amnisties fiscals. Per què ha d'anar la COE a negociar això? Què hi pinta? O sigui, i a mi això és un tema que no acabo d'entendre. Vull dir, m'hauria d'explicar el PSOE. A més, jo penso que ja que assoles la renta bàsica per si mateixa no fa res, vull dir, no fa res en el sentit que ha d'estar orientada en una sèrie un paquet de reformes més amples, però dic, quina sortida tenim a aquesta situació si no és la renda bàsica? Perquè, vull dir, parlava amb Oruno una vegada que li van entrevistar d'un cepo, no? Un cepo en el que al mateix temps que més gent es troba treballant per tal de poder viure, és alhora més difícil viure dignament en el salari o en el sou que te proporciona aquest treball. Vull dir, que estàs obligat a introduir-te en el món del treball, però a la vegada aquest món del treball no te proporciona les condicions mínimes per a viure. I quina és l'altra sortida? Perquè jo no la veig. O sigui, sabeu el que vull dir? Sí, no, que evidentment s'ha transformat completament la societat i el capitalisme respecte a quan es va pensar l'estat del benestar que tenim i això no ha canviat ni tan sols en l'estructura institucional de l'estat del benestar, en els drets que hi han reconeguts i en l'estructura constitucional tampoc. O sigui, però ho veieu amb optimisme, que es pugui produir un canvi? Jo ho veig amb un semi-optimisme, però també per una qüestió que em va sorprendre. L'altre dia la llegia en el llibre aquest d'Estados Nerviosos del William Davis, que explica que per primer cop en tota la història moderna l'esperança de vida en els països occidentals està començant a baixar. Això no havia passat mai fins ara, que des de 2015 als Estats Units, per exemple, està començant a baixar i està començant a baixar amb molta diferència, sobretot, entre barons blancs no hispànics i de parla anglesa, diguéssim. És a dir, entre votants de Trump. Per tant,
no sé, és a dir, el fet de que la pròpia esperança de vida estigui començant a baixar fa que o ens plantegem mesures d'aquestes o no té, vull dir, o s'acaba la vida, diguéssim. Jo no sé si seria tan optimista, diguem. Tots hem dit en aquesta crisi que certament com que el neoliberalisme estava tocado y hundido, ¿no? Com que el mercat ni estava ni se l'esperava, que no produïa ja certeses, com que l'Estat era... Sí, estic d'acord, però faria falta veure el dia després, no? Diguem, què passarà després? És a dir, tot el que no aconseguim durant aquest procés, durant aquesta crisi, pot ser igual després ja no ho aconseguim. És a dir, jo tampoc crec que s'hagi derrotat d'una vegada i per a sempre aquesta mentalitat. No crec que hi hagi canvis culturals i polítics tan bruscos com d'un dia per a un altre. Sí. Jo també sóc bastant pessimista, en veritat. O sigui, no crec que hi hagi d'haver... O sigui, el canvi polític i econòmic que s'ha de fer és tan bèstia que és impossible que es faci en poc temps. És que és absolutament impossible. O sigui, tenim en compte que fa 10 anys s'estava parlant dels minijobs i avui en dia ja no es parla dels minijobs perquè és que és el que tenim tots. Ja, és el que tenim un curro normal. I això són 10 anys, i en 10 anys s'ha normalitzat la precarietat. És que avui en dia ja dir precarietat, fins i tot, hi ha gent que és que no ha conegut o no hem conegut una altra cosa. M'entens? Sí. I això són en 10 anys, Això són 10 anys, que no sé si és molt o és poc, però almenys és un cert temps. I jo crec que, per parlar en termes, si voleu, grandiloquents, realment estem en una conjuntura molt semblant a el que es va trobar a Europa i gran part del món occidental al 45. És a dir, s'ha de plantejar un nou estat del benestar i si no es vol assumir l'alternativa que hagués sigut el feixisme, etc. Directament. I a partir d'aquí jo us pregunto, quins drets creieu que cada dia reconeixen aquest nou estat del benestar del segle XXI, si voleu, i quins drets trobeu a faltar o creieu que serien importants? Aviam, jo crec que s'ha de començar el dret a l'habitatge. Dret a l'habitatge? Vivenda pública? Sí. O regulació de l'habitatge existent, com a mínim, que tampoc és un Corea del Norte, saps? Tampoc és Cuba. No, som el país amb més vivendes buides d'Europa. Adri, jo crec que també potser tota la qüestió de la crisi educativa que estem patint ens hauria de fer reflexionar quin model educatiu volem, si és un model educatiu que es base en la competitivitat, l'individualisme, la meritocràcia, que és el que hem tingut fins ara i que es va acentuar amb el procés Bolònia fa ja més d'una dècada, o si volem un model educatiu que es canvi totalment això i que sigui tot un canvi i a la vegada si volem una educació en totes les seves etapes gratuïta, perquè al final també és un context que ens estem afrontant les que actualment encara estudiem un grau, que hem pagat uns crèdits, que no estem cursant realment d'una manera total, que estem tenint problemes de recursos, de poder avaluar-nos tal i qual, i que a més no se'ns estan donant les eines també per les conseqüències que van tenir les polítiques d'austeritat en l'educació, que també hem de tenir molt en compte que si estem patint el que estem patint ara mateix a les universitats no és només per culpa de la universitat, sinó per tot unes mesures i unes polítiques que s'han portat que ens han debilitat com a estudiants i com a comunitat educativa. Totalment. Adri, què deies? Jo volia dir que si bé, com tu has comentat, som una generació, o les generacions que venen després de la crisi del 2008, no estem acostumats a una altra cosa que no siga la precarietat i com s'ha normalitzat tant, no trobem sortides, no? Clar, una manera també, vull dir, perquè els canvis no mai arriben a soles des que un estat o un govern de torn faci mesures, no? Cal empoderar-se com a... Un pacte social nou, al final, que només pot venir de la lluita, és evident. Cal empoderar-se com a subjecte transformador. Vull dir, si no tenim... Hem perdut tots els llaços militants d'acció col·lectiva, de sindicats, i la renda bàsica pot ser una ferramenta útil per lo que comenten moltes persones, no? Si tu vas a treballar i t'ofereixen un salari de merda, un treball precari, i dius que no, n'hi ha un exèrcit de reserva darrere teua que ho acceptarà. Clar, la qüestió és que aquests empresaris o la gent no se planteja que n'hi hagin estos drets a l'existència que configuren una ferramenta de lluita contra els treballs precaris de preferís no tindre treball a tindre una merda de treball
I això faria que pujaren els sous, no? Que tingueren els treballadors com una arma de Sí. Bueno, ja per acabar, l'última notícia, no? Perquè clar, tot això, al final la pregunta és com es paga, no? Jo crec que aquesta serà una mica la pregunta que ens vindrà en els pròxims temps, si em permeteu fer una predicció. Llavors us porto un parell de notícies d'opinió. Un, molt ràpid, diu les retallades que van ser i les que vindran, i diu, subtítol, és fals que les retallades en sanitat hagin obstaculitzat la forma en la que s'ha gestionat la crisi. Primera cosa, no? Negant que les retallades, com deies, Lucía, tu en educació, però en sanitat també és aplicable, no han afectat en res en la situació. I l'altre diu, és necessari un regreso de l'austeridad per la crisi de deute que suposarà. Aquest l'escriu el Juan Ramon Rayo, l'altre el Germà Bel, els nostres neoliberals de referència en cada país. I com a conclusió, una última reflexió cadascú sobre com creu que es pagarà tot això. Jo una cosa molt breu. Entenc que per pagar-ho hi ha d'haver una redistribució, és a dir, una reinvenció de la fiscalitat en aquest país, però més enllà d'això, és a dir, a mi el que em preocupa és rescat a Castor, 1.350 milions, és el mercado, amigo. Rescat autopistes, 4.000 milions, és el mercado, amigo. Rescat bancari, 6.570 milions, és el mercado, amigo. Renta mínima, 550 milions. No es podem endeutar. Bueno, pues no sé. M'hagués agradat sentir-los, els que diuen això. No està en el frío dato, no? Més que el frío, un privilegi de classe, sí. Xavi. No, diguem, la financiació, estic d'acord en el que ha dit Blai. Simplement un comentari, diguem, o donem una batalla o es produeix una batalla ideològica per la qual es desvincula drets de treball i, per tant, assumim el dret d'existència, com deia Adri, tant a Robespierre, o la precarietat és norma i són treballadors pobres. Totalment. Voleu alguna última d'això o ja passem de secció? Ivan, Adi, Lucía, passem? A mi tot dit. Sí? Passem. Hi ha dos Ivans, no? Sí, bueno, però també va bé, l'Ivan és un grande, tio. Ivan, Ostres, bones. tengo problemes Ara tècnics, sí que fot molta grima, això, Ivan. S'ha multiplicat. Però no estic a l'altre, no? 30 segons de música i tornem. Tengo una tierra tan linda y tan grande que me la dio la gracia de Dios. Dominicano soy, dominicano, machucano, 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 oye, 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 machucano, machucano, machucano. Tá cruzado, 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 tá cruzado. Culiquita catín, culiquita catá, culiquita catín, culiquita catá. Sabalacatiquita catiqui, sabalacatiquita catiqui, sabalacatiquita catiqui, sabalacatiquita catiqui. Bé, ja tornem a ser aquí amb la secció de l'Adri. Adri, has estat mirant per TikTok. Saps que portem una creuada contra ser boomer brutal des del programa anterior amb el trap. Què ens portes? Correcte, pues això que dius, no? Esta setmana he estat submergit un poc en TikTok, lluitant contra els boomers i també perquè vaig llegir, no, que era la xarxa social de l'extrema dreta, no? Que està gastant l'extrema dreta per fer un poc de campanya. També és curiós perquè esta xarxa que ho està petant, suposo que tots sabreu en què es basa aquesta plataforma, ho expliqui un poc per damunt. És un poc diferent a Twitter i a Facebook perquè no permet tirar la parrafada, no permet la turra, però es basa en vídeos curts, fent playback de cançons, s'imiten balls o diàlegs de pel·lícules. Premia l'espontaneïtat, la creativitat i un poc la diversió, no? T'han pagat, Adri? No. Era per explicar-te, per explicar a gent com tu, que suposa que no has explicat mai la xarxa i per fer una introducció. No, vale. Ara ja en sèrio. Inclús molts analistes el que han fet ha sigut, com analistes que són, un anàlisi sobre quin perfil està dins d'aquestes xarxes. Perquè s'ha vist que en moltes campanyes polítiques les forces reaccionàries tenen un caladero de votos molt gran
ahí. I no és tant pel fet de que s'hagin instal·lat com a organitzacions polítiques en aquesta xarxa, sinó perquè han sabut adaptar el seu discurs al format, no? que és necessari per entrar en TikTok. Com Salvini, per exemple, s'ha fet TikTok i l'està petant molt en TikTok, fent pizzas i fent mogudes, i en el cas espanyol veiem com molts cachorros reaccionaris de Vox pues, peten la xarxa de mogudes de Vox, al final, sense fer com molta menció a lo millor als polítics, però baixant discurs totalment. Bueno, el que jo vos porto avui, no sé si sabreu el que són els tags de TikTok per a la gent com Xavi, que no ho sap, jo ho explique. Els tags són com una sèrie de trets que complixen pues, cultures urbanes o en aquest cas s'han fet de pijos, de perroflautas i de modernos, ¿no? Es como si eres pijo es que te vistes con camisas de Pedro del Hierro, ¿no? Pues algo així. Jo vull fer avui un tag. I el tag que vull fer és el tag de l'entrepreneur. Però bueno, com sé que vosaltres, cap de vosaltres tindrà dots en el que és ser broker ni habilitats en el tema del coaching, el que faré serà assignar-vos un personatge a cada un de vosaltres, un personatge il·lustre del pensament liberal patrio. ¿No? Teatre. Perfecto. Vale, res, abans de començar, heu de ficar els dits així i quan jo comenci a llegir els 10 trets que vos caracteritzen, haureu d'anar baixant els dits si considereu que el vostre personatge complís aquest tret, no? Es caracteritza per l'afirmació que jo he dit. Abans que res, vos dic els personatges. Blai, tu eres Wall Street Wolverine. Com sé que tens Vamos, escultura grega. Rob, tu eres Juan Ramón Rayo. Perfecte. Iván, tu com a bon mallorquín seràs Rafael Nadal. A veure, qui me dice, Lucía, tu seràs Inés Arrimadas i Xavi, tu seràs un tío blanco hetero. Vale. Vale? Res. Qui és més misògin? No ho sabem. Bueno, pues vinga, va. Comença, Si és que sí, baixo, eh? Si és que sí, baixes el dit. Vale. A la bio del Twitter tinc alguna frase com una crisis es una oportunidad, donde termina el esfuerzo está el fracaso, nunca te rindas, o el que no está dispuesto a arriesgarlo todo no está preparado para ganar nada. No sé quina és la meva bio. No sé. Jo no ho sé, però... Me l'he imaginat. Vinga, la segona. He hagut d'anar a Turquia a replantar el que la tardor em va llevar. Reivindique la llibertat per a no pagar impostos, però me ve bé que hi hagi ave. Suposa, no? Soc una persona feta a si mateixa en unes xerrades de coaching de Josep Ahram. Home, pinta No que... m'agraden les feministes perquè no em deixen alquilar pobres per fer fills. L'intervenció de l'economia és ineficient fins que l'empresa cau en bancarrota i demana rescat públic. Dic que la renda bàsica és una paguita per a vagos, però no se'm coneix cap activitat laboral. Porte la polsereta de la Rojigualda, però no quiero eurobonos, que la crisi la paguen los pobres. Aplaudís tots els dies als sanitaris, però demane la privatització de la sanitat pública. Soc un ciudadano del mundo, però la fortuna millor en Andorra. No ho sé, I la última, segurament. Si un comunista compra en Zara o no tiene iPhone, li faig veure la incoherència, però jo estic en contra de la intervenció estatal i m'agrada que hi hagi carreteres i policia. Perfecte. He guanyat, Bueno, no? bueno, a veure. 2-0? Ha guanyat el Ramon Rayo, és l'entrepreneur. Claro, és que era molt desequilibrat. Un aclariment per a la gent que ens escolteu a e-books i a Spotify, això no ho podreu disfrutar tant com a la gent que ho escolteu a YouTube. És contingut premium. Correcte. Correcte. LOLs, si ho veus per YouTube. Jo vull dir això, després d'aquesta adaptació dels tags de TikTok a la figura de l'entrepreneur, com no en traguen des d'alguna plataforma de vídeos, com... No diré noms, però jo ho veig claríssim, Perfecte. Anem una mica malament de temps, així que 30 segons i passem amb la secció de Lucía.
bueno, ja tornem a ser aquí, avui amb la Lucía, que crec que ens porta alguna cosa, bueno, com sempre, interessant. Què tal, Lucía? Aquí, molt bé. La meva intervenció d'avui serà una mica diferent. Primer de tot, volia comentar que, com totes sabem, avui és Sant Jordi, ho hem de passar confinades. Bueno, quan ho escolteu no serà Sant Jordi, però quan estem gravant és Sant Jordi, ¿vale? Llavors, és Sant Jordi, el dia del llibre i també de les lletres catalanes, i per això he escollit que avui parlarem sobre Harry Potter i el català. Bueno, no crec que hagi de fer un resum sobre què és Harry Potter, perquè suposo que totes ho sabem, i si no ho sabem no sé en quin món vau viure quan éreu 10 anys. Llavors, jo m'ho vaig llegir potser amb 11-12 anys, ho vaig fer en castellà, quan vaig créixer ho vaig llegir un altre cop en anglès, però bueno, mai m'ho havia llegit en català, fins que fa una setmana potser vaig tenir com l'interès de fer-ho a partir d'uns tuits que vaig llegir, que comparaven, o sigui, comentaven que com d'interessant seria si potser els traductors de Harry Potter en castellà haguessin traduït els noms literalment. O sigui, que en comptes de Harry fos Enrique, Ronaldo i Hermione, no me'n recordo quin nom era concretament. Un dels comentaris d'aquest tuit deia que en el cas català molts noms sí que es van catalanitzar. I llavors vaig agafar com l'interès de quins eren aquests noms. L'objectiu ara que comentaré seran alguns dels casos, que són com els més remarcables, els més graciosos, per així dir-ho, i també fer una reflexió sobre les traduccions i les catalanitzacions dels noms. Primer de tot, no sé en quin idioma, potser si heu llegit Harry Potter o heu llegit, però el primer que comentaré serà el del capità de Quidditch, de Gryffindor, l'Oliver Wood, que en català passa de ser capità de Quidditch a ser un diputat d'Esquerra Republicana a Barcelona a ser Marc Roure. Marc Roure, Marc Roure, o sigui, jo segurament coneixeria alguna persona que en l'espai de militància de l'esquerra digués Marc Roure. Segur. Després, la següent és Colin Creevey, que si heu llegit els llibres és un noi que és molt fan del Harry, que sempre va darrere seu, sobretot a la segona pel·lícula, que és la Cambra dels Secrets, i en català no es diu Colin, es diu Pau Parra. Llavors, el seu germà canvia també el seu nom a Dennis, a Dani Parra. Llavors, jo volia saber, i em llegiré un altre cop el llibre en català, per si van fer algun guinyo a Deixa'm en Pau, Pau, en algun moment de l'obra. Després, un dels altres personatges principals de Harry Potter que es va veure el nom canviat és Myrtle la Llorona, o Moni Myrtle, que en català es va canviar el seu nom a Gemma Gemec. De fet, és una de les meves traduccions preferides. Brutal. Un altre que va ser exmerodeador i una altra traïdora, que és Peter Pettigrew, va canviar el seu nom al català a Ben Babau, que també és un dels seus preferits. Ben Babau, perquè és amb doble B baixa en anglès, però quan ho llegeixes s'escolta com Babau. I hi ha altres noms, com per exemple Gilderoy Lockhart és Gilbert d'Acords, Pomona Sprout, Pomona Coliflor, Newt Scamander, Ernest Salamandra, i, per exemple, els pares fundadors de Hogwarts, Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw i Hufflepuff, també veuen els seus noms canviats a Nicanor, Serpentin, Maripau i Hortènsia. Cal dir que Maripau em recorda molt la tieta de la Nesse. Però tenim a gent d'esquerra de la Nesse a Hogwarts. Els noms no només van ser a personatges, també van ser a jocs del món màgic, com per exemple el sauce boxeador és Pica Baralla, que també és molt graciós perquè es fan jocs de noms, i per exemple la Casa de los Gritos en català és Cal Alfred, que em va costar molt pillar-lo, però és Calfred. O sigui, quan ho llegeixes ràpid és Calfred. Però qui és el traductor? Llavors, aquesta pregunta que ha fet el Roc, ens preguntem per què aquestes traduccions i catalanització. De fet, és veritat que ho vaig llegir, em vaig posar a investigar perquè em va donar com molt neguit perquè s'havien fet aquestes traduccions, i realment és una qüestió que he vist que des de la traducció sempre s'intenta, sobretot en obres dirigides a nens, i no hem d'oblidar que Harry Potter és una obra infantil, és que la traducció sigui el més fàcil pels nens perquè es sentin còmodes i ho puguin pronunciar. I, òbviament, hi ha noms com Peter Pettigrew, Godric Gryffindor,
Newt Scamander, que potser si un nen de 5-6 anys ho llegeix no estarà acostumat i ho veurà estrany. I per això és veritat que potser en aquest context la traducció en català va fer una feina molt més bona que la del castellà, que potser castellà sí que es va quedar amb molts noms que eren originals, no es van traduir molts pocs. I el català sí que va fer i a més va buscar aquesta gràcia, perquè realment a l'obra original de Rowling, que bueno, la innombrable per tota la qüestió que té darrere, sí que és veritat que hi ha molts noms que tenen segones intencions per la literació, per la broma i tal. I a la traducció en català sí que s'intenta reproduir, no exactament, perquè òbviament hi ha bromes i comentaris que no es poden fer igual en un idioma o en altre, però sí que intenta agafar això. Llavors, per exemple, en castellà sí que es va fer una cosa que ara no me'n recordo quin és en anglès, però hi ha un canal de ràdio on posen música, màgic, que es diu Els 40 Magistrales. I això és una broma que van fer els traductors en castellà pels 40 principales. Llavors, això òbviament no anaven a fer als personatges principals perquè no es poden canviar Harry, Hermione i Ron, no ho canviaran els seus noms, sinó no ens diran Ronaldo, Enrique i Hermíndia, però sí que ho van fer amb noms, amb personatges secundaris. I potser aquí ens preguntem per què van canviar els pares fundadors, si també són personatges principals, quan és veritat que si ho penses hi ha sons i paraules que no estem molt acostumbrats des del català i fins i tot del castellà. Per exemple, en Salazar Slytherin, que de fet és una analogia, és una comparativa amb el dictador Salazar a Portugal, perquè Rowling va estar estudiant i treballant a Portugal i es va veure influenciada per la dictadura per escriure Salazar Slytherin. Salazar és un nom que té la Z aquesta, que en català no existeix, i per tant es va canviar a Serpentin. I amb altres nombres com Helga, la que està expirada tampoc es pot fer naturalment en català, i Rowena també és un nom que no es veu molt normal i per això també es van canviar els noms. Llavors jo crec que com a conclusió és una qüestió bastant curiosa tot el tema de la traducció i tot el tema d'haver de llegir en català les nostres... Potser que no estem acostumats. A mi em feia gràcia, sincerament, al principi em feia que gracioso, però al final és llegir en català i també veure que les lletres en català també es poden fer amb la cultura pop, la cultura més popular que hem mamat des de ben petits. I això. Sí, és tot un tema. La traducció aquí, la gent experta, ja en les pel·lícules també hi és, no? De dir s'ha de traduir, no s'ha de traduir, no sé què. Jo no em sabia posicionar, però la veritat és que si assumeixes que s'ha de traduir és molt millor traduir-ho tot, no? Perquè, ja que estàs traduint. I bé, fins aquí aquesta secció i passem amb 30 segons de música i seguim. Presència, nova imatge, noves condicions, nova campanya, nova ronda de difamacions. No tocaré el pastís, que vigilen amb cura. Jo no he vingut per soportar eixa tortura. Primer tema del curs, jo duc el boom i el clap, el groove i el rap. Segon tema del curs, i sona el loop i un crack, la gent ho sap. Tercer tema del curs, li he fet un nuc al ràbia. Ja tornem a ser aquí. Ara passem a la secció de l'Ivan, que sempre ens porta algun llibre de recomanació, ja que estem amb el dia de Sant Jordi, almenys quan ho gravem, no quan ho escolteu. Sí, ja veurem de quins dies. Què ens portes avui, Ivan? Pues avui porto aquest llibre, que la gent que ens segueixi per YouTube podrà veure, al revés. Però digue'l. I bueno, es diu Acte de violència, és de Manuel de Pedrolo, un autor que molts coneixereu per el manuscrit del segon origen, que en molts llocs es llegeix normalment a la secundària, no? Com aquest típic llibre de fer el típic treball a l'ESO i tal. L'edició és de Sembra Llibres i a més és curiós perquè porta un pròleg de Cesc Freixas, el cantant. Bueno, és una novel·la de l'any 62, encara en ple franquisme, i Pedrolo tenia aproximadament 40 anys. Jo volia començar
fer una mica de context sobre qui era aquest senyor, per entendre una mica millor de què estem parlant. Bueno, Pedrolo va néixer l'any 1918, que, hòstia, joder, faria ja 102 anys, perquè estem ja al 2020, i clar, va participar a la Guerra Civil, afiliat al sindicat de mestres de la CNT i també com a soldat d'artilleria. A Barcelona es va guanyar la vida en diferents oficis relacionats més o menys amb el món de l'escriptura, i moltes de les seves obres, això sí, entre elles aquestes, va ser censurada. Va ser censurada pel franquisme i es va haver de publicar molts anys després. Justament, acte de violència, el que trobem és una Barcelona abstracta que es rebel·la contra un règim dirigit per una figura fantasmal coneguda com Dòmina, que havia de ser com una espècie d'al·legoria del franquisme. Els diferents personatges estan en una ciutat buida, és a dir, està tothom confinat. Per això l'he escollit, perquè és increïble el paral·lelisme entre estar confinat, entre que estigui... Per què? Per què estan confinats? Perquè hi ha unes pintades per les parets que diuen: és molt senzill, quedeu-vos tots a casa. Hi ha un grup polític, anònim, intel·lectuals, que ha anat fent pintades per tota la ciutat. I la gent ha acceptat la proposta i han dit, bueno, doncs, tu, ens quedarem a casa i així ensorrarem l'economia. Ah, s'ha fet la proposta i ja està, com a vaga general de quedar-se a casa. Exacte, és una vaga general, però en lloc de sortir al carrer, la gent es queda a casa seva. Bueno, llavors està la policia pel carrer sense entendre res, com cony és que la gent no va treballar, com hòsties és que no hi ha ningú al col·legi, la policia pel carrer com flipant. I la gent a casa seva escoltant la ràdio, esperant veure què passa. Llavors, la idea que hi ha una mica és que aquesta vaga general, que els personatges viuen més o menys, hi ha molts personatges, a més, és com molt coral, no? Vull dir, cada un ho viu des d'una perspectiva diferent. La idea és, pot ensorrar això un règim o no? O serà una cosa innocent que al final no passarà res? Això és una mica de què va el llibre. Dos curiositats que volia destacar. Sembla ser que Pedrolo es va basar en la vaga de tramvies de l'any 1951 a Barcelona. Això va passar que va pujar el preu del tramvia i la gent com a queixa va decidir anar a peu. Fins que no baixen el preu, nosaltres el tramvia no l'agafarem. La segona és que hi ha una edició una frase del propi Pedrolo referint a la novel·la, dient que en el fons jo soc un aspirant a utopies. És a dir, que això era la seva idea de la Barcelona utòpica en què tothom es revela i que tothom és antifranquista i, finalment, hi ha una confrontació directa amb el règim a través de la vaga general. A més, penso que és molt recomanable llegir aquesta novel·la, ara que estem tan confinats, ara que ens han quedat tots a casa, però no pel mateix, no perquè haguem decidit fer una vaga general. I el règim, què? El règim intenta treure'ls de casa o alguna cosa? Clar, però és molt difícil. És molt més difícil treure la gent de casa que enviar-los a casa. Però que és una vaga rotllo Bartleby, no? En plan, no, preferiria no fer-ho, no? Sí, però clar, la dificultat de logística d'anar casa per casa obligant a la gent a treballar es planteja com una molt diferent de fotre pals a la gent en una mani, s'entén? Home, sí. Clar, llavors jo us volia acabar amb una petita pregunta, si és que penseu que alguna cosa així avui en dia funcionaria. Vull dir, si quan acabi el confinament ens quedem tots una setmana més, s'ensorraria l'economia, cauria algun règim, passaria alguna cosa, o això avui en dia ja hi ha les lògiques de la precarietat? De què vius? Com pagues lloguers? Si t'obliguen a treballar no serveix per res, perquè potser et diuen... A més. Sí. Clar, farien falta caixes de resistència i molt caler per poder-ho aguantar tot això. És com l'idea que la vaga general és una cosa, diguéssim, que ara no podria funcionar pel règim en què estem, en les maneres del treball d'avui en dia. Ja no és una eina útil. No, sí. No dic això, No, dic que has de pensar quant de temps ho voldries prolongar, saps? Perquè això, quant temps és la vaga general aquesta de la novel·la? Crec que no arriba una setmana, en el període que s'estudia, que et diguen que és viu, la narració. O sigui, la novel·la és d'una setmana. Sí, crec que no arriba, són uns quants dies. No arriba. En un dels debats que farem en la taula i parlarem en Héctor Tejero, y li citarem una frase de Reichmann que deia lo que se ha demostrado es que se puede parar en seco, ¿no? I deia ell, no, lo que se ha demostrado es que no se puede parar en seco, perquè això és com dir que pots tirar-te des d'un 10è pis, que pots tirar-te, però igual quan caus te fas un poc de mal, no? Llavors, com que parar en sec l'economia del tot, diguem, les teories de creixentistes fortes, crec, humil d'opinió, sabent molt poc d'això, diria que són difícils d'aplicar. De fet, una cosa que també
va comentar Héctor Tejero, algunes de les xerrades que ha estat fent aquests dies. En aquest cas, no me'n recordo, crec que va ser la que va fer la JDC, que la podeu veure, va ser que, de fet, el tema del decreixement, que s'estan dient que sí que podem viure amb menys, precisament també és al contrari. O sigui, nosaltres no volem, quan parlem de decreixement o quan parlem de canviar els nostres hàbits de consum i de producció, no volem viure pitjor. Volem viure millor i amb el context en què estem vivint pitjor. Llavors, realment aquest és el model no és el que nosaltres volem. Clar. Jo crec que s'han d'encaminar cap a algun tipus de forma de decreixement. El meu dubte és si és possible plantejar-ho d'un dia cap a un altre. Vale, doncs Xavi, si em permets, dono pas a la teva secció de pel·lícules. No podem debatre més en extensió, ja dedicarem un programa. Però la vaga general segle XXI, sisplau. Quines pel·lis portes? Bueno, avui hem apretat prou, Avui toquem 2 pel·lícules i una minissèrie, però una minissèrie que no comentaré jo del tot i que jo l'introduiré i li faré una pregunta a algun membre que està per així i ja igual parlem un poc. El millor programa queda com un discurs de Fidel, no? El millor programa acabarà quedant, però bueno. Sí, però un poc menys de 4 hores. I diguem, les 2 pel·lícules que duc són de cine kinky. El cine kinky és un tipus de cinema espanyol que va fer en els anys 80 i que es basava en reflectir una realitat social existent, que era la realitat social del que eren els lumpens, els marginats, i principalment anaven d'un protagonista individual o col·lectiu, anaven de drogues, de robatoris, de com anaven vivint ells. I la pel·lícula, la primera que tinc és El Pico, que és la més famosa, de 1983, d'Eloi de la Iglesia, i aquesta pel·lícula, en els aspectes més formals, que barreja 3 qüestions estilístiques, que és el melodrama, estètica també del cinema polític i estètica també del cinema social. No toca una barreja d'aquestes 3. Però també tenim una barreja temàtica, que és toca la transició, toca el tema de les drogues, toca el tema de la presó, toca el tema de la Guàrdia Civil, és a dir, toca molts temes. I per dir ja un poc de què va la pel·li, és de 2 heroïnòmans que són fills, un d'un dirigent a Berchale i un d'un dirigent de la Guàrdia Civil. Així que jo convidé a veure-la perquè és molt bona pel·li. I l'altra pel·li, abans de passar ja a la minissèrie i comentar un poc, és Matar al Nani, de 1988. És una pel·lícula basada en fets reals. Fa que el final de la pel·li és interpretat perquè el nani crec que va desaparèixer, no se sap si se'l van carregar o què van fer amb ell. Esta pel·lícula és de Roberto Bodegas. I el nani conta la història real en Espanya, que era una aliança entre un propietari de xolleries i la policia. Aleshores, aquesta aliança el que feien era pactar que li robaren a les seues xolleries per a ell després cobrar els diners que li tenien que pagar per les xolles. I qui utilitzaven per a fer aquests robatoris? Els quinquis. Aleshores, quan hi hagué el canvi de govern de UCD, això ho permetia UCD, segons la pel·lícula, que són fets reals, i el PSOE començà a desmantelar-ho, aleshores els que acabaren pagant el pato, amb la mort, foren els quinquis. I la minissèrie és que ha hagut un debat molt interessant i molt apassionant. És La línia invisible, sèrie d'este any. Anava a dir de Movistar, però preferís dir de Megadede. I s'han comentat sobre aquesta minissèrie. Han hagut alguns articles, el d'Alejandro Requeijos, si no m'equivoque, el de Ramon Zallo, que és un historiador, ha sigut un article més històric i més en profunditat, i el de Blai Burgalla, que està així present, al que li ha respost Lander Martínez, que era el que va ser secretari general de Podemos a Euskadi. Així que, no comento jo la sèrie, comenta-la tu primer, si vols, Blai. Bueno, jo crec... Ostres, així d'entrada, jo crec que és una bona sèrie. És una sèrie interessant per veure. El que passa és que jo crec que una mica és el que jo intentava dir en el nostre article, que segurament gent com nosaltres, que ens ho mirem tot des d'un punt de vista molt polític, li trobem mancances a la sèrie en termes de context i de no explicar prou bé la divisió potser dins d'ETA, és a dir, perquè crec que a la sèrie es fa una divisió dins d'ETA pel que és el procés de la 5a assemblea molt simplista entre, diguéssim, izquierdistes i basquistes, per dir d'alguna manera, i jo crec que això, no és que ho cregui jo, és que està documentat que era bastant més complexa que això i bastant més difícil. I després crec que la sèrie
al final, per mi, no és fer spoilers, però al final per mi empitjora una mica quan intenta fer una mica una moraleja o un discurs de, bueno, hi ha hagut maldat pels dos cantons aquí. I jo crec que aquí és on peca una mica de voler ser massa consensualista, per dir-ho d'una manera. És a dir, jo crec que una mica el productor, el director, l'anàlisi que hauríem fet és, bueno, si això és un producte de masses que ha de veure molta gent a Espanya i no volem que la gent s'enfadi, doncs ha de poder deixar tothom content. I per mi aquest és el fallo que té. Però això no treu que no sigui una sèrie interessant de veure per entendre una mica aquell moment i que, per sort, almenys no caricaturitza els personatges. És a dir, jo crec que els personatges estan ben construïts i acabes empatitzant amb alguns d'ells. Jo crec que és una sèrie amb moltes coses bones, molt ben feta, amb una fotografia molt espectacular, de fet, on veus lo maco que és el País Basc, però que té algunes mancances. Però això no treu que no sigui una sèrie que es pot veure, que més són 6 capítolets que es veuen molt ràpid. I el que passa és que s'ha de tenir en compte això, que és un moment molt concret de la història d'ETA, no és una sèrie sobre ETA, així en genèric. Adri. No, clar, sí que té raó Blai, no? O sigui, la sèrie té certes mancances. Jo penso que si el director, com bé ha dit en diverses entrevistes, el que volia era fer un relat, no?, del que va passar, vull dir, no volia fer un documental. Crec que s'ha deixat un poc de costat el tema de lo que era el franquisme, no?, de com era la societat franquista i de que era una dictadura pues, prou repressiva, no? Sanguinària. Sí, també. O sigui, vull dir, escenes quotidianes, no?, de gent pues, anant a un parc d'atraccions, així com que s'intuís el que és el franquisme, no? Pues, parlen de Franco, però després també la figura de Milton Manzanas és com de este tio era un torturador, però tampoc ni ho fa explícit, ni ho has de llegir entre línies, no? I després també pense que igual sí caricaturitza un poc als militants, no?, en termes de són una espècie de titelles del personatge de l'anglès, no? Sí, a més com que molt... No sé, jo penso això. Jo penso que... Perdó. Potser tenien por, no?, de dir, hòstia, de que se'ls llancessin al coll i diguen esteu blanqueant a ETA, no sé què, i es van voler curar en salut. Sí, però és que igualment això ha passat. És a dir, tu busques articles sobre la sèrie a diversos diaris, diguéssim, una mica conservadors d'aquest país, i els titulars són la sèrie que humaniza etarres, no sé què, clar. Dius, no entenc per què heu tingut aquesta por si us ho han fet igualment, quan a més no els humanitza, jo crec. I llavors una cosa que sí que m'he explicat abans de dir és que justament on la sèrie es pren més llicències poètiques o artístiques és amb el personatge aquest de l'inglès, que vindria a ser una mena de mescla entre dos personatges que sí que van existir, però el personatge aquest com a tal és dels pocs que no existia realment, dels que surt a la sèrie. Jo no crec que hagi sigut, diguem, per tindre por a fer algun tipus de sèrie i que els critiquen. O sigui, pot ser la seva visió. El que passa que jo entenc, crec, que ells expliquen un context molt determinat, com heu dit, de la història d'ETA, que és els inicis, el canvi de que ETA ser un moviment cultural, a canvi a ETA l'acció... Era la Òmnium, no?, del País Basc, diguéssim. Ostres, tu. Audiencia Nacional Intensifáis. Això se publica, Ivan? I tant, i tant. I aleshores mostra este canvi, però sembla que ho fa amb la mirada del present. Aleshores te vol equiparar a lo que seria un torturador franquista i amb el que seria un lluitador antifranquista, no? Perquè com en el present, la mirada del que se té, del que és una etarra en democràcia, és despreci, però no en la dictadura franquista, no? I això t'ho mostra, per exemple, això ho dic per als que l'heu vist, és en el factor de les mans, no? Enfatitza molt la qüestió de les mans en Alejandro de la Torre, que sempre apareix quan va a torturar i sempre quan arriba a casa la dona li diu «límpiate las manos». Sempre l'ho diu. Aleshores, quan Xavi Echevarrieta mata a Pardines, a la Guàrdia Civil, ells estan les mans, tocant-se les mans i la xiqueta és la que li diu «¿Por qué haces eso, no? ¿Por qué te tocas las manos?», crec que li diu. Entonces és com ve a equiparar el que seria dos tipus de violències en un, diguem, el mateix nivell. Sí, però amb un marc de referència actual. Com? Que ho fa amb un marc de referència actual.
Clar, això és el que dic, que Ahí diguem, també mira està aquest un poco passat, l'error, claro. sí, dic, mira aquest passat en certa mirada del present, crec. Sí, i Bueno, llavors... al final també, bueno, és una cosa que també sol fer amb la història. O sigui, normalment quan mirem la història la fem des del present, fins i tot els nostres interessos en determinades etapes històriques van a les nostres preocupacions en el present. O sigui que és quelcom bastant normal que també passi aquest contrast. Sí, i llavors ja per últim, jo l'últim fallo que li trobo és el fet de que pràcticament cap dels protagonistes, els actors, siguin bascos. Sí, no, és a dir, pot semblar una tonteria, però jo crec que denota la certa manera com s'entén a vegades aquest país i com construïm aquest país. És a dir, des del centre, des de Madrid, amb actors madrilenys o molts catalans, anem a fer un relat i a explicar el que passava al País Basc a molta gent euskera, no? I jo crec que aquí és on pequen una mica, que potser seria millor si s'hagués apostat per fer un producte com aquest, però apostant per un director basc i per... Bueno, no ho sé. Sí, crec que pot semblar un detall, però jo crec que amaga una mica més de coses del que realment pot semblar. I al final, o sigui, al final el problema de fons de tot això és que tu no pots fer una sèrie sobre una cosa molt petita, que és de la història d'Espanya, que és el final d'una dictadura sanguinària, sense que hi hagi una explicació de lo que va suposar el franquisme realment a nivell de discurs nacional completament de memòria. És a dir, que es pugui fer aquesta sèrie i alhora pugui haver-hi militars fent rodes de premsa cada dia, quan a Argentina han tingut dictadures i el vídeo, diguem-ne, de nacional d'Aguanteu, etc., el va haver de fer la Federació de Futbol, perquè un país que ha tingut una dictadura militar no pot tenir els militars a primer lloc i no, diguem-ne, falta el que és, bueno, som el país del món amb més fosses comuns no obertes. No? És a dir, això és el que està de fons, en el fons. Que el problema és, aquesta sèrie no és el problema és que es faci aquesta sèrie però no s'hagi fet tot el sistema de reparació i tota l'explicació nacional de que vam tindre una dictadura que no va participar a la Segona Guerra Mundial i tot i així va matar a més gent del seu país que el que va ser el nazisme. I una mica jo crec que aquesta és la reflexió que feia l'exsecretari general de Podemos al País Basc, l'Ander Martínez, de dir, falta una mica aquesta part, és a dir, està bé que es facin aquestes sèries, està bé que es comenci a fer un relat sobre això, però hi falten coses i no es pot fer això sense haver fet la feina d'abans. Clar, sí, és que ahir va entrar una senyora de Vox a Falange al Parlament andalús, o sigui... Per Almeria, sí. O sigui, no, podem riure, però és que és una cosa només possible si entens que no s'ha donat el que s'hauria de fer amb la història d'aquest país. Que a Argentina hi ha sèries de dibuixos animats on et fiquen els seus dictadors allà i són dictadors sanguinaris, assassins. I aquí, si dius això encara, hi ha gent que et diu no sé si era feixista, Totalment. Soy falangista. Soy falangista. I riem. O sigui, perquè has de riure, no? Però és molt bèstia. Ja. Totalment. I amb això... Per ser Roc. Sí, digues. Sí, això t'anava a dir, que veig que portem molt rato, que és l'hora d'anar a aplaudir. Sí. Que si vols deixem la meva secció per la propera setmana. Ho fem així. Passem a la secció Block and Report del Blai per la setmana que ve. I així Sap greu deixar-vos en ascuas aquesta setmana, però... Què tenies preparat per avui o no ho diràs? Ha sigut un plaer. No Això és sorpresa. No es diu. Ens veiem. Aquí pensaban seguir ganando el 100% con casas de apartamentos y echar al pueblo a sufrir y seguir de modo cruel contra el pueblo conspirando para seguirlo explotando y en eso llegó Fidel y se acabó la diversión, llegó el comandante y mandó a parar y se acabó la diversión.